Aquest bus és impressionant. Anem botant aquí d'un cantó a l'altre. És petit, petit, petit. Jo crec que el senyor, el conductor, es va veure les suspensions. Perquè això és... buah, increïble. Ara aquí, mira, va pujant gent, la música tota castanya. Sacs d'arròs, caixes de cartró. Els peus no picaven per enlloc. És impressionantment petit i estret. Un dels pitjors busos que he vist. I els marcs dels seients ja estan tan fets caldo que és una barra de ferro sense espuma ni res. Cada sotrac és una vèrtebra trencada. Ara hem parat i anem a investigar si hi ha suspensions o no. Sí, són unes ballestes d'aquelles velles de l'any de la picó que jo crec que ja estan tan trinxades que és com si no hi fossin. Això sí, tot molt pintat rosa, molt maco. Però mira, el senyor està revisant aquí el freno de mà perquè em sembla que tampoc li funciona gaire. Ell riu, però no sé si arribarem vius. És una aventura, això. Aquí estem parats al mig de la carretera. Ah, i aquí és on hi ha les gallines que estan prenent l'aire. Mira, jo diria que n'hi ha més de 5 o 6 gallines aquí dins, lligades aquí darrere de l'autobús, que es van ventilant, ves? Hi ha lloc per tots aquí. Això sí, no es pot passar de 25. Així no arribarem mai. Carregats com a moles, ja ho, tornem-hi.